cucurutxo o un granissat. Butximintol, gelaters són els que estàs buscant. Sugar bunnies, sugar bunnies. El pa de cada dia i els dolços croissants són com Ugui Panda, els forners que te'ls prepararan. Sugar bunnies, sugar bunnies. Fent melmelada de sabors especials. Strawberry, la fresa i blueberry nadius són genials. Sugar bunnies. També tenim grans pastissers. Xino i Curo són els més dolcets, les millors lleponies t'oferiran. Amb il·lusió, molt benvinguts al món dels sugar bunnies, un lloc ple de molts bons aliments, un lloc on volem molt fer. Sugar bunnies.